No eres tu? Jo? És una broma, veritat? Alguna persona que ens explique... Em fugen, no val parlar ningú. ¿En qué es esto, no? No. Ai, mira, ja m'he equivocat. Vaig a veure, que no vull que em furte la safata. Anem a veure si comença ja esta subhasta. A veure este senyor, quina safata li ha tirat l'ull. Hola, bona vesprada. Que perdoneu que n'hi ha problemes, que no poden tallar la cinta. Te estás cremant, però dona igual. Ai, acabeta de fer. Sí, sí. Ara et vas a cremar la llengua, filla. Ai, pobre, que a veure si és un quedes sense fakir, dits i que és un sense llengua. fakir. Un poco calenteta. T'has cremat, Emma, t'has cremat molt. Pues agarra l'aigua, filla. Jo, Maria Ferran, em queda així, m'he guardat per així per a fer un poquet de malabars, que és el més fàcil de tot. Tenia per així la pilota, me l'han furtat, no sé on està ara mateix. Emma, crec que Sembla té el que micro tenim apagat. problemes tècnics. Ara li pega no te fort, sentim Emma, bé. crec que el micro, clar, és que no tens apagat, no carinyo. funciona. Si em deixeu així en directe, vaig a dir-li a mon pare que no miren estos moments perquè me passa la vida dient-li això no vull provar-ho que porto ceba. Vaig a provar-lo, a veure, per així. Abans ho dius i mira, ara has de provar la ceba. Ton pare ai, segur que sí. està orgullós de tu. Sí. Des de Beniarrés, Espero que no que estiga estava mirant-me mirant. ara mateix. Notar tu espalda contra mi pecho, ¿vale? Y por el otro lado, sueltas y elevas, ¿vale? Jo demà, abans d'eixir de casa, m'emportaré el gorro, la bufanda i els guants, perquè avui ho estic passant ben malament, així a Alacant. Això és el que queda. L'emoció també es viu. Això que tenim ara mateix, vaig a tocar-la Que perquè guap. s'ha convertit en espuma. Això ja és espuma, pura i dura. La setmana que has passat, el fred que has Sí. passat, ja et veig en el gorro, en els guants, en la llana, el jaquetó, tot, ho portes tot. Avui, com m'he despertat veient l'Aitana blanca, he dit, avui m'emporte el barret i els guants i la jaqueta grossa perquè crec que em tocarà anar a buscar la neu, ja si estic en el port de la Carrasqueta, ja que no l'ha tingut en Antonio Banderas, Però atenció, Emma. se la fa amb mi. No Clar soc que tan... sí. Una Molt altra bé. celebrity. Este és el número, afortunat. A veure si el diumenge que ven toca a mi. Vaig a provar-me-la, companys, Xica. si em deixeu, jo ja m'acomiado de vosaltres Però i em provo això. Em vaig T'acomiades al i no provador. podem veure El com te paradar passa. de Adéu. luxe.